patrias que nos digan lo que son los países ni las naciones. Tenemos nuestras propias naciones, nuestros propios países y somos capaces de autodeterminarnos como pueblos porque somos povos europeos honrados. Més enllà del setembre no és altre del de sumar persones i construir un futur i construir un país que el volem, com també ho voleu vosaltres, republicà, sobiranista, feminista, ecologista, d'esquerres. La feina, el sacrifici i l'esforç dels companys de Més per Menorca per jo està sent una guia, una autèntica guia. I quan mires la feina que els nostres companys de Més per Menorca estan fent en el Parlament, sent un mirall en el qual li vull reflexar tots els dies i del qual vull plantar. Venim a veure la família, perquè som això, som una gran família. Enhorabona a la nova executiva, molta de sort i molt d'encert, tenim un gran camí. Una presidència des del Consell de Menorca per primera vegada sobiranista i d'esquerres, cosa que no hauria passat mai en la història, i que això a més ho podem estendre a la major part dels territoris dels països catalans, perquè passa a Mallorca. Bon dia a tothom, jo també vull felicitar-vos pel projecte que avui comença. Particularment he de dir que aquí a Menorca m'hi sento com a casa. Jo vinc del Maresme, el Maresme que la gent que coneix aquesta terra diu que és lliure i tropical. Sobretot perquè ja tenim capacitat de pensar en la Menorca del 2025. No som molts. Doncs que no defalliu, que ens impliquem tots i que seguim militants feliços com de Lluís Llach, però militants en el servei de Menorca.